Bon dia. Comença la segona quinzena de juliol amb activitat frenètica als aeroports de les Illes. Entre avui i demà passaran pels tres aeròdroms balears prop de 530.000 passatgers. Avui és el dia de més moviments, 1.700. Mentrestant, l'ocupació hotelera mallorquina se'n ressent de la recuperació de les destinacions de la Mediterrània. Avui, la plataforma Ciutat per aquí l'habita han protestat a la zona d'arribades de l'aeroport de Palma per considerar insostenible l'arribada d'un vol cada minut. El turisme i el transport aeri és un dels temes que centren les informacions d'aquest dissabte. L'augment del descompte aeri marítim de resident és a tocar. El butlletí oficial de l'Estat publica avui l'autorització de l'increment del 75% de bonificació per als residents de les Balears, les Canàries, Ceuta i Melilla en els serveis de transport regular marítim i aeri amb la resta del territori nacional. S'aplicarà a tots els bitllets que s'emetin a partir de les 9 hores del matí de dilluns. La companyia Ryanair, però, ja ha anunciat que ho farà dimarts. Discrepàncies en les dades del sector nàutic de Menorca. Mentre que la Conselleria d'Indústria afirma que en 4 anys s'ha incrementat quasi un 50% el volum de negoci, la PIME diu que la majoria d'empreses asseguren haver perdut negoci. Concentració multitudinària a Sarràpita convocada per la família de Paula, la nina que va morir atropellada per una conductora que havia begut. Demanen endurir-ne les penes. Familiars d'altres víctimes d'accidents de trànsit se sumaren a la protesta. I s'ha esfondrat a Ferreries el pont de Vinimoti, una construcció de pedra al vell mig del camí d'en Cain, catalogada com a bé etnològic protegit. El Consell de Menorca sol·licità l'any passat una autorització judicial per poder inspeccionar-lo, considerat de titularitat privada, però el Tribunal Superior de Justícia en denegà l'accés. Les vendes de sobrassada, l'embotit més tradicional de Mallorca, han augmentat un 9% el 2017. El Consell Regulador qualifica aquesta pujada amb un notable i fixa com a futur objectiu millorar-ne els registres d'exportació. Dos nous productors i tres noves explotacions s'han adherit a la indicació geogràfica sobrassada de Mallorca.